de desmoralitzar la resistència dels deportats, fent-los entendre que evidentment ells estaven allà per a morir perquè l'exèrcit alemany anava conquerint tota Europa i per tant a mesura que anaven caient les ciutats, els pobles al front rus, indicava el pas victoriós de les tropes de la Wehrmacht. Per tant, a les fotografies surten els elements que a aquell SS li estava interessant que sortissin a la fotografia. Ells van tenir ordres de documentar el que passava al camp. La construcció del camp, la vida del camp, és a dir, actes oficials, visites d'autoritats nazis que visitaven el camp, fotografies d'identificació.